temps i amb un em vaig posar d'acord, vam conversar, vam riure i hem fet l'amor. I m'ha parlat del seu país i de les coses que fa aquí, en un castellà força estrany, però sorprenentment fluid. Ha assenyalat un quadre verd que de nen havia pintat. I que bonic, que bonic, que bonic, li he dit. I quina nena més dolça devia ser. Quin plaer haver-la pogut conèixer fa molt de temps. Bé, bona nit. Abans de res, dic que és un plaer immens estar aquí una vegada més a Montserrat, una de les dates més assenyalades del nostre calendari universitari. M'agradaria aprofitar, si m'ho permeteu, la vinentesa d'aquest moment per fer un seguit d'agraïments, primer de tot a vosaltres per estar aquí, per animar-nos, per cantar les cançons, per aplaudir. També un agraïment molt gran a Jesús i a Elias per organitzar tot això. També al nostre magnífic tècnic de so, que no el veieu, està aquí, en Robert, un aplaudiment per ell també, sisplau. I evidentment també a tots els companys, músics, cantants que fan que tot això sigui possible. I si m'ho permeteu, m'agradaria fer un últim agraïment una mica més personal a un grup de gent que em recorda molt aquesta cançó. I el grup de gent que em recorda molt aquesta cançó és el grup excursionista Penyafort. Des d'aquí, una abraçada molt gran a tots els membres, exmembres, caps, excaps. I acabada aquesta petita ronda d'agraïments, ens agradaria explicar-vos una petita anècdota que ens ha passat avui abans de venir aquí, perquè estàvem una mica nerviosos. Abans de venir hem dit, ostres, podríem anar a prendre alguna cosa, podríem anar a algun bar, a fer una cerveseta, a fer un cafè o alguna cosa. I l'Ignasi ens ha recomanat. De fet, l'Ignasi ens ha recomanat que vinguéssim al bar Juan. Ens ha dit que hi havia unes remodelacions, d'acord? Que l'any passat no hi eren. Com que el Gerard feia 2 anys que no vam entrar... No, sí. Et feia més bé. Com que feia 2 anys que no venia, doncs... Un any que no venia, ha entrat i s'ha espantat, no? Perquè ha dit... Un gran canvi. Me l'han canviat. Clar, aquelles cadires noves que han posat, així de colors, verd, vermell, blau... taules de plàstic magnífics. Bueno, i estàvem allí prenent un refresc i just llavors ens hem fixat que a la barra hi havia 4 nois. Què? Aquests 4 nois, nosaltres 4, els trombons, la trompeta i la trompa, i llavors nosaltres hem decidit apropar-nos a la banda que no toca inicialment i preguntar-los què si podíem tocar amb ells al Museu Rock. Jo personalment suposo que s'han quedat una mica bocabadats perquè que a un bar t'abordin 4 desconeguts demanant si poden tocar amb tu al Museu Rock és una mica poc ortodox. Llavors, clar, sense cap mena de pràctica, sense cap mena d'ensaig previ ni res, hem decidit venir aquí tots junts a tocar i a fer música. En un moment va haver gent com a cap.
Pom, pom, pom.